L'habitatge és una construcció on hi viuen persones i n'hi ha de molt diferents. El tipus d'habitatge més estès són els d'edificis d'apartaments que se situen a les grans ciutats. Però també en podem trobar al mig del camp, al costat de la platja o a dalt d'una muntanya. Cada habitatge s'adapta a la zona on està ubicat i ha de cobrir funcions diferents que modifiquen la seva forma i ús. Les instal·lacions dels serveis als habitatges donen el confort necessari per viure còmodament. Les bàsiques són aigua potable, aigües residuals i electricitat, i les accessòries, gas natural, calefacció i aire condicionat. És important fer-ne un ús raonable per no malbaratar recursos naturals i abaratir les despeses que suposen. Recorda, l'accés a l'habitatge és un dret humà, un dret que no tothom pot exercir per manca de recursos. Reflexionem-hi.